Aquests pallassos donaven la benvinguda als primers espectadors mentre feien cua per entrar al Teatre Auditori del Camp de Mar. Aquest any la Imaginada s'ha hagut de readaptar a conseqüència de la pandèmia i enguany totes les activitats es realitzen en aquest espai. Les mesures de seguretat i higiene són ja les habituals. Ús de la mascareta obligatòria, prendre's la temperatura, rentar-se les mans amb gel hidroalcohòlic o seure amb distància de seguretat entre uns i altres. Entre el públic, alguns ja assidus al projecte i d'altres hi assistien per primera vegada. Crec que és un tema una miqueta complicadet aquest això del Covid, però bueno, jo crec que amb les mesures que hem pres aquí, amb les distàncies i tot, jo crec que és una cosa bastant, diguem-ne, maca. Si és la primera vegada que vinc aquí, vinc amb la meva filla, la Bruna. Sempre he vingut a la Imaginada, doncs aquest any també. Trobo que doncs, ja que ho fan i que s'han esforçat a fer tot això, doncs apoyem la cultura, no? L'espectacle inaugural va comptar amb diferents disciplines artístiques com corda llisa, corda balancejada, malabars o roda aèria. En aquest cas, 5 artistes del territori presentaven aquest espectacle de cabaret. Acostumats a interactuar amb el públic, l'actuació també es va haver de reformular. Estem molt lluny de la gent, no hi ha contacte. No, canviem una miqueta el que és l'espectacle perquè no hi ha participació del públic. Bueno, amb els pallassos nosaltres ens alimentem una miqueta de la gent, no? I estem una miqueta pues, això, amb peus de plom de fer les coses bé. Els pallassos que sí que estem en contacte costa molt no veure el somriure, no veure si t'estàs rient de lo que estic fent. Els ulls sí que diuen coses, però no totes. La Imaginada, que enguany celebra la 12a edició, s'allargarà fins diumenge amb una programació farcida de concerts, espectacles, xerrades i fins i tot sopars de diferents països.